Bon dia a tothom. Com a directora del Centre d'Estudis i Formació Especialitzada, us dono la benvinguda a la jornada La justícia restaurativa davant dels delictes d'odi i discriminació i que avui celebrem en el marc dels actes que s'estan portant arreu d'Europa a motiu de la Setmana Europea de la Justícia Restaurativa. Enguany, les condicions de la pandèmia de la Covid-19 ens obliguen a utilitzar aquest format virtual, amb l'esperança que la propera edició la puguem fer ja a la nostra nova seu, al carrer Pau Claris 158. I d'aquesta manera, aquests bons dies que ens hem anat dient ara així, a poc a poc, doncs, que ens poguéssim trobar, no? I perquè les jornades, a part dels coneixements que puguem adquirir amb elles, també és un moment de trobar-te amb la gent i intercanviar aquelles coses, aquelles novetats que tens a la feina o inclús les vivències a nivell personal, no? Bé, el contingut que ha escollit per la jornada, la veritat és que el trobem molt atractiu i innovador i impacta en uns dels temes de molta actualitat. És el referent a quines alternatives eficaces disposa el sistema de justícia en el sentit ampli i el d'execució penal en concret per fer front als delictes comesos per motivacions d'odi o discriminació. El concepte de delictes d'odi té el seu origen en el dret anglosaxó, hate crime, i el seu fenomen com a objecte d'estudi sorgeix als Estats Units l'any 1985, quan una onada de crims basat en prejudicis racials i nacionalistes foren investigats per l'FBI. Lògicament, no es pot entendre la conducta delictiva per motius de discriminació i d'odi sense tenir en compte un antecedent més remot, que posa de manifest la preocupació dels estats per fer front a aquest problema. I així, en l'article 2 de la Declaració Universal de Drets Humans de 1948, ja assenyala que tota persona té els drets proclamats en aquesta declaració sense cap mena de distinció per motius de raça, color, sexe, idioma, opinió política o qualsevol altre índole, origen nacional o social, posició econòmica, naixement o qualsevol altra condició. Però què s'entén avui per delictes d'odi? L'Organització per la Seguretat i Cooperació a Europa es defineix com qualsevol infracció penal, sigui contra les persones o la propietat, en les que les víctimes, local o objecte del delicte, s'escull per la seva real o percebuda connexió, simpatia, afiliació, suport o pertinença a un grup, els membres dels quals tinguin una característica comuna, com pot ser la seva raça, real o percebuda, l'origen nacional o ètnic, el llenguatge, el color, la religió, el sexe, l'edat, la discapacitat intel·lectual o física, l'orientació sexual o qualsevol altre factor similar. Cal tenir en compte que aquest tipus d'activitat delictiva provoca un major patiment psicològic a les víctimes que altres delictes similars basats en el prejudici, donat que la por i l'ansietat generals pel delicte d'odi i discriminació s'estén més enllà de les persones i afecta la família, la comunitat a la qual pertanyen. En aquest sentit, és obligació de totes les administracions contribuir a una societat plural on tingui cabuda tot tipus d'idees, creences i opinions. Per tant, perseguir tots aquells atacs que posin en perill aquesta pluralitat i impulsar actuacions que es permetin rescabalar els danys quan aquests atacs s'hagin produït. I en aquest esforç, resulta molt prometedor les iniciatives que inclouen la justícia restaurativa com un component important per conscienciar els infractors dels efectes de les seves actuacions, minorar el dany emocional de les víctimes i generar confiança en el conjunt de la comunitat. Precisament avui, tindrem l'oportunitat de conèixer alguna d'aquestes experiències amb més detall. En concret, iniciarem la jornada amb l'exposició de les principals línies de treball i la presentació dels principals resultats del projecte internacional Let's Go by Talking, el qual coordinen els nostres ponents d'avui, la doctora Olga Jovany, catedràtica acreditada professora agregada al Departament d'Antropologia Social de la Universitat de Barcelona i el doctor en Ciències Humanes i investigador del Departament d'Antropologia Social de la Universitat també de Barcelona, Ignacio Elpido Domínguez, els quals els agraeixo la seva disponibilitat per estar avui amb nosaltres. La segona part de la jornada tindrem l'oportunitat de conèixer, mitjançant l'exposició de dos casos pràctics, les iniciatives d'èxit que des de la Direcció General d'Execució Penal de la Comunitat i Justícia Juvenil s'estan portant a terme en la línia exposada d'apostar per solucions provenients de la justícia restaurativa per fer front als efectes dels delictes d'odi i discriminació.
Un agraïment i una felicitació molt especials a la directora general i a tot el seu equip per tirar endavant aquestes propostes i per compartir-les avui amb nosaltres. I finalment, ja abans de cedir la paraula a la senyora Gisela Tors, directora general d'Execució Penal de la Comunitat i Justícia Juvenil, vull recordar-vos que el contingut de la jornada es podrà visualitzar a partir de demà en la web del CECFE i que en els hashtags RJWIC i RJ8-2020 trobareu informació d'aquest i tots els actes integrats en la Setmana Europea de la Justícia Restaurativa. Bé, espero que sigui molt bona jornada, que gaudiu de la mateixa, que aprenguem moltes coses i ja, sense més, cedeixo la paraula a la senyora Gisela Tors. Gràcies, directora. Molt bon dia a totes i tots. Moltes gràcies per acompanyar-nos, tot i el context, no?, que no ens fa les coses gaire fàcils. Com cada any, celebrem la Setmana Internacional de la Justícia Restaurativa. Aquesta setmana, promoguda pel Fòrum Europeu de Justícia Restaurativa i organització europea en la qual el Departament de Justícia n'és membre fundador, té com a objectiu la difusió i l'impuls d'aquest model de justícia que cerca una resposta justament reparadora al delicte i a les seves conseqüències per la víctima, l'infractor i la comunitat que en són afectats. La Direcció General d'Execució Penal a la Comunitat i Justícia Juvenil, que em plau dirigir, en depenen els equips que a tot el territori català treballen des d'aquesta perspectiva restaurativa de la justícia i ells actuen quan l'infractor és una persona menor d'edat penal i aquells que ho fan quan l'infractor és major de 18 anys. En ambdós casos, la víctima i la comunitat passen a formar part de l'anàlisi de les conseqüències del delicte i la seva reparació. La jornada d'aquest any l'hem volgut centrar en el paper de la mediació penal i d'altres pràctiques restauratives davant d'un tipus específic de delictes, com dèiem, els delictes d'odi i de discriminació. Ens preguntem, és possible la pràctica de justícia restaurativa davant dels delictes d'odi i discriminació? Es tracta d'un tipus de delicte complex, perquè sovint les víctimes no se senten incloses en aquesta categoria i perquè la persona agressora no reconeix que ha comès el delicte per ideologia, rebuig, homofòbia. La jornada d'avui té com a objectiu plantejar respostes d'aquest interrogant tant a nivell internacional com local. Per conèixer més a fons què es fa a nivell europeu, com explicava la directora fa uns moments, comptem amb la ponència de la doctora Olga Jubany, que ens explicava el projecte cofinançat per la Comissió Europea que cerca contribuir justament a la reparació dels crims d'odi contra el col·lectiu LGTBI, millorant la protecció dels drets de les víctimes a través de l'estudi i l'anàlisi de les possibilitats d'implementació dels processos de justícia restaurativa en aquests casos. Pel que fa a la perspectiva que ens donarà aquesta recerca vinculada en el projecte, s'hi sumarà l'aportació pràctica dels equips de la Direcció General, amb la presentació de dos casos reals, un treballat per l'equip d'adults i l'altre per l'equip de menors, que exemplifiquen tot allò que aporta aquesta perspectiva de la justícia com a resposta constructiva a aquest tipus de delicte. Tenim molts reptes, entre ells, i vull assenyalar-los, normatius, i per tant també voldria aprofitar aquest espai perquè aquestes són les primeres passes d'un desplegament, no?, que hauria d'anar més enllà. I per acabar, agrair als organitzadors, als ponents, als participants, la seva implicació en l'organització de la jornada i a tots vosaltres, assistents, pel vostre interès. Espero que sigui una jornada molt, molt profitosa. Moltíssimes gràcies a tothom. Doncs moltíssimes gràcies, benvingudes de nou i comencem pel que s'ha anunciat que serà la primera taula d'avui, Camins innovadors a través de la justícia restaurativa per a víctimes de delictes d'odi anti-LGTBI. Com s'ha comentat, els ponents que tenim avui ens parlaran d'un projecte, Let's Go by Talking, Camins innovadors a través de la justícia restaurativa per a víctimes de delictes d'odi anti-LGTBI. Es tracta d'un projecte de recerca finançat pel programa 2014-2020 de la Direcció General de Justícia de la Unió Europea, que està coordinat per la Universitat de Barcelona i que reuneix universitats i organitzacions socials de 6 països d'arreu d'Europa
amb la finalitat d'investigar l'adequació, les experiències i les pràctiques de justícia restaurativa i de mediació en els casos de delictes d'odi contra les persones del col·lectiu LGTBI des d'una perspectiva fonamentalment qualitativa. Alhora, el projecte busca difondre i produir materials formatius sobre la intersecció entre la justícia restaurativa i els delictes d'odi i discriminacions que pateixen les persones LGTBI. És una resposta directa a la manca de visibilitat generalitzada del paradigma i de les pràctiques de la justícia restaurativa, particularment en els camps d'aquests delictes d'odi i discriminació. Després d'una fase de recerca alhora qualitativa i quantitativa, centrada en els discursos i pràctiques de professionals de la justícia i de les organitzacions socials, el projecte se centrarà el 2021 en la divulgació de bones pràctiques i en l'elaboració de materials formatius. Com ja s'ha avançat en la introducció de les dues directores, per exposar-nos les línies generals del projecte i els seus principals resultats, comptem avui amb la doctora Olga Joan, ja s'ha comentat, catedràtica acreditada i professora agregada al Departament d'Antropologia Social de la Universitat de Barcelona, qui alhora és antropòloga social, autora de diverses investigacions i publicacions sobre identitat, control social, racisme, gènere i migració des d'una perspectiva etnogràfica, adoptant un enfocament interseccional. El seu treball actual se centra en el discurs de l'odi, de la LGTBI-fòbia, l'asil i el racisme. Conjuntament amb Saskia Sassen, la doctora Joan és editora de la Migration, Diasporas and Citizenship Series de Palgrave Macmillan i coordinadora del grup de recerca en gènere, identitat i diversitat de la Universitat de Barcelona. Com s'ha dit, actualment és coordinadora del projecte Let's Go By Talking i ha estat coordinadora de projectes comparatius europeus recents com ara REACT, comunicació, actuació en relació al respecte i la igualtat i suport BOC, desenvolupament d'un model de serveis de suport genèric per reforçar els drets de les víctimes del delicte. Igualment, com s'ha dit, ens acompanyarà el doctor Ignacio Elpidio Domínguez, doctor en Ciències Humanes, en l'especialització d'Antropologia per la Universitat Autònoma de Madrid, amb una tesi sobre el paper de l'orgull LGTBI per la promoció i imatge turística de Madrid al voltant de la World Pride 2017. És graduat en Administració i Direcció d'Empreses per la Universitat Pontifícia Comillas de Madrid i en Història de l'Art per la UNED, amb un màster en Antropologia d'Orientació Pública per la Universitat Autònoma de Madrid i una altra recerca en Història per la Universitat Nacional d'Educació a Distància. La seva recerca se centra en la intersecció del turisme amb els estudis urbans i LGTBI. Treballa d'investigador a la European Social Research Unit de la Universitat de Barcelona, particularment en la recerca del projecte Let's Go By Talking. No participarà directament en l'exposició, però està avui entre nosaltres i ens ajudarà en la part de preguntes i debat que farem posteriorment la senyora Maylin Roija, que és doctoranda al Departament d'Antropologia Social de la Universitat de Barcelona amb una tesi doctoral sobre discursos d'odi. És llicenciada en Antropologia Social a la Universitat d'Estocolm i té un màster en Antropologia per la mateixa universitat. Els seus interessos de recerca inclouen qüestions relacionades amb el gènere, migració, racisme, discurs d'odi i exclusió social. Treballa a la European Social Research Unit de la Universitat de Barcelona com a investigadora i com a coordinadora i responsable de l'elaboració de propostes d'investigacions per a convocatòries a nivell europeu i d'I+D a nivell espanyol. Els cediré ara immediatament la paraula i us agrairé que totes aquelles persones que al llarg de l'exposició tingueu preguntes a fer, les aneu escrivint al xat per poder-les recollir i posteriorment entrar en la fase de debat. Us cedeixo la paraula a la doctora Olga Jovany. Gràcies. Hola, bon dia. Doncs moltíssimes gràcies per aquesta benvinguda i per aquesta introducció. I abans que res també donar doncs les gràcies al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada i particularment a Marc Cerón, al cap de l'àrea d'investigació, formació i execució penal,
per aquesta afalagadora introducció, i també el Nacho Zambrina, el cap de la Unitat de Formació Contínua en Execució Penal, per comptar amb nosaltres per participar d'aquesta activitat i compartir la nostra recerca, poder compartir la nostra recerca sobre, com s'ha dit, la intersecció de la justícia restaurativa amb els delictes d'odi i discriminacions anti-LGBT. També volia donar les gràcies i la benvinguda a tots els participants que us heu connectat avui en aquestes circumstàncies, com dèiem, un tant complicades, en aquest webinar del paper de la justícia restaurativa en els delictes d'odi. La majoria de vosaltres, de totes les que estem a la jornada d'avui, de ben segur coneixeu el concepte de justícia restaurativa, que és el motiu del qual celebrem avui aquest webinar, no? I, de fet, aquesta Setmana Europea també, no? D'altra banda, el sentit que cadascuna conferim al concepte de justícia restaurativa, fins i tot entre aquelles de nosaltres, doncs, que hi treballem potser de més a prop, és sovint diferent o fins i tot oposat especialment perquè fa el reconeixement d'algunes de les pràctiques com a mostra d'expressions d'aquesta justícia restaurativa, no? Inclús de la pròpia comprensió del que entenem per justícia. En funció del discurs, en funció de l'enfocament, doncs trobem que aquest paradigma, aquest conjunt de pràctiques, no?, que conforma la justícia restaurativa, pot semblar en més o menys grau una alternativa a una comprensió processual o punitiva de la justícia. Perquè si bé aquest és un element troncal de la recerca i de la pràctica jurídica en diversos àmbits, entre els quals podem destacar molt clarament, per exemple, els serveis de justícia restaurativa a Catalunya, així com al País Basc, també trobem que, com veurem avui, a més, per moltes persones, i amb això em refereixo també per molts professionals, és un concepte que té un ampli marge d'interpretació. D'interpretació i, a més, com a paradigma aplicat, també trobem que fins i tot entre alguns professionals segueix sent força desconegut. Com us mostrarem avui, com intentarem mostrar-vos avui a través dels resultats de la nostra recerca, aquests assenyalen de forma significativa que, sota referències al dret de la justícia restaurativa de l'Estatut de la Víctima del 2015, trobem un ampli ventall d'iniciatives i fins i tot de possibles eines, des de trobades entre víctimes i agressor fins a mesures, doncs, educatives a llarg termini, no? En tot cas, es tracta clarament d'un concepte molt complex perquè té moltes ramificacions, com diem, no? I, a més, un concepte des del qual podem interrogar-nos, ens fa interrogar-nos qüestions fonamentals com ara sobre els drets de les víctimes, sobre la funció de la justícia o fins i tot sobre el propi paper de les administracions públiques. El fet que avui estem parlant i compartint experiències gràcies a un esdeveniment d'abast europeu és encara més adient i enmarca, de fet, molt bé la presentació que farem avui des de la Universitat de Barcelona i particularment des del grup de recerca en gènere, identitat i diversitat al qual coordino. El GENI, em permetreu que us el presenti molt breument, és un grup de recerca consolidat de la Universitat de Barcelona que s'inspira en la tradició etnogràfica de l'antropologia i en el paradigma interseccional. Tant els principis i motivacions com la pròpia recerca que s'hi du a terme fan que el GENI es conformi per un equip multidisciplinar. Entre els membres i col·laboradors, evidentment, doncs, predominen els professionals de l'antropologia, tot i que també destaquen persones provenents, doncs, d'altres ciències socials i humanes, del dret, de la filosofia, de la salut, etc. No? A més, el fet que el GENI tingui entre els seus objectius la transferència de coneixement, i amb això vull dir entenent la recerca com una eina de transformació social, explica també que entre els seus membres i col·laboradors hi hagi professionals d'un ampli ventall de sectors, com del dret, del treball social o de la psicologia també, entre d'altres, i que s'estableixin, doncs, aquests estrets vincles entre els organismes públics i també alguns de privats, tant nacionals com internacionals.
I aquesta vocació multidisciplinar, diríem, i de treball en xarxa, sobretot, aporten en el geni una multiplicitat de perspectives i d'enfocaments que enriqueixen els debats i també aquests projectes que duem a terme. I és en aquestes línies que estem profundament agraïdes de la col·laboració del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, el TECFE, que s'engendra ja en tantes sinergies que tenim en comú i estimula, entenem, la diversitat també en les nostres aproximacions. I és en el si d'aquest grup de recerca, el geni, que estem liderant aquest projecte que esmentava el Marc, el Let's Go White Talking, camins innovadors a través de la justícia restaurativa per a víctimes de delictes d'odi anti-LGBT, finançat, com dèiem, per al Justice Program de la Unió Europea. Aquest és un projecte en part de resposta a aquesta directiva 2012-29-EU, que, com sabeu, adreça els drets de les víctimes dels delictes. El projecte respon ja més particularment en aquesta necessitat que s'ha anat evidenciant de promoure i d'enfortir els drets de les víctimes en un context, com dèiem, encara poc conegut, com és les eines de la justícia restaurativa amb els delictes d'odi i també les discriminacions derivades de l'orientació sexual i de la identitat de gènere. Malgrat que la recerca, des de la recerca bibliogràfica que hem dut a terme i també des de la pròpia investigació etnogràfica s'ha posat de manifest que la justícia restaurativa és un conjunt de pràctiques i perspectives poc emprat, els resultats de les seves pràctiques, la possibilitat que totes parts puguin participar activament en un procés de resolució, els efectes potencials quant a víctima, part ofensora i societat, i les possibilitats d'incorporar-hi més agents i més participants també, doncs fan que resulti un paradigma particularment adient, de fet, en el context dels delictes d'odi i de discriminacions LGBT. Alhora, el projecte Let's Go By Talking es construeix, com també apuntava el Marc, sobre els resultats de moltes recerques i projectes també d'àmbit, en aquest àmbit comparatiu europeu, que hem dut a terme prèviament per explorar, per exemple, la discriminació múltiple, l'homofòbia i la transfòbia en petites i mitjanes ciutats arreu d'Europa, com va fer el projecte Diversity, per també explorar l'efectivitat de les lleis que s'enfronten a la discriminació per identitat racialitzada i per gènere, com vam fer amb el projecte Gender Race, i també amb els resultats del projecte Support Voc, amb el qual vam investigar sobre aquesta protecció dels drets de víctimes del delicte, en aquest cas a països com Grècia, Itàlia, Bulgària i Xipre. I és interessant perquè algunes d'aquestes universitats que ja van participar en aquestes recerques prèvies sobre les quals anem construint aquestes preguntes que ens porten a noves investigacions, com ara la Universitat de Girona o la Universitat de Wrocław a Polònia, participen també del projecte Let's Go By Talking juntament amb la Universitat de Brescia a Itàlia i el Centre de Recerca Avanç als Països Baixos. I en totes aquestes recerques anteriors que parlàvem, així com en aquest projecte del que parlarem avui, hi ha una qüestió cabdal per a nosaltres, que és la incorporació del coneixement de les organitzacions socials i les institucions des del terreny, així com la seva implicació directa en aquestes recerques. I és per aquest motiu que el projecte Let's Go By Talking també compta amb la participació d'organitzacions socials, expertes tant en la realitat de les organitzacions no governamentals i la LGBT, com en la pràctica i difusió de la justícia restaurativa amb organitzacions com Bilitis de Bulgària o Savaria a Bèlgica i el European Forum for Restorative Justice, que és una organització d'abast europeu que molt probablement ja coneixereu la majoria de vosaltres. Des d'aquest consorci d'universitats i d'organitzacions socials, el projecte s'estructura en una primera fase de recerca empírica, com deien, sobre la qual en parlarem avui amb els resultats, una segona fase de mapeig i d'intercanvi d'estratègies entre aquests països que comparem estratègies, evidentment, en justícia restaurativa, i després una tercera fase de formació sobre mesures restauratives per adreçar delictes de discriminació i delictes d'odi anti-LGBT. En aquesta primera fase que hem dut a terme el que en diem una triangulació de discursos, coneixements
i pràctiques sobre justícia restaurativa entre professionals de diverses administracions públiques mitjançant, d'una banda, una enquesta quantitativa per tenir un gran abast i també, sobretot, un treball de camp etnogràfic fonamentat en entrevistes en profunditat amb professionals d'atenció a les víctimes, d'administracions públiques i de la justícia i també amb persones expertes en justícia restaurativa, tant des dels serveis públics com des de l'acadèmia. Avui volem compartir amb vosaltres doncs, els resultats d'aquesta anàlisi, d'aquesta part de la recerca, que són a més molt recents, i que explora les pràctiques, com dèiem, també els discursos i també quins són aquests coneixements i comprensions no, sobre justícia restaurativa tant a nivell nacional com transnacional. Com veureu, els resultats que us presentarem destaquen les rellevants diferències sobre aquestes percepcions, aquestes conceptualitzacions, experiències també i possibles usos de la justícia restaurativa entre els professionals. Trobem, d'una banda, una visió experimentada, diríem, i optimista sobre la justícia restaurativa en delictes d'odi, però, d'una altra, també trobem força sovint una aproximació més insegura, més reticent, diríem, que enfatitza sobretot les limitacions i el desconeixement a l'hora d'aplicar aquest abordatge, no? Aquesta esquerda, diríem, aquesta divisió de coneixements i de discursos, és potser encara més evident en les diferències que trobem entre, d'una banda, aquests professionals que dèiem en la justícia restaurativa i els d'atenció a la víctima de les organitzacions LGBT de l'altra, no? Arrelada segurament en una divisió de parers sobre ja la justícia com a concepte, no? Sobretot pel que fa a la diversió de percepcions sobre les diferents nocions de quines pràctiques produeixen, de fet, justícia per a les víctimes. I per parlar d'aquests resultats, com ha explicat el Marc Herón, avui són amb nosaltres dos membres del GENI, l'Ignacio Elpidio Domínguez Ruiz i la Malin Roija, que són les persones que, de fet, han dut a terme el treball de camp i totes aquestes entrevistes en profunditat per a la recerca Let's Go by Talking. El Marc ja ha fet la presentació de l'Ignacio Elpidio, que és doctor en antropologia i investigador de la UB, i també de la Malin Roija, doncs, que, com ha apuntat també el Marc, estarà present durant el debat i adreçarà doncs, també les vostres preguntes. Així, no tinc res més a afegir, només que espero de tot cor que trobeu la presentació ben estimulant, tant com trobem nosaltres la recerca. Moltes gràcies. Perfecte. Moltíssimes gràcies a tothom per la presència i també per les presentacions, que han estat molt enriquidores. I un momentet que comparteixo amb vosaltres la presentació. Hauríeu de veure només la diapositiva i perfecte. Llavors, d'acord, avui us parlarem una mica del resum del resultat, sobretot, perquè tant el Marc com l'Olga ja han resumit una mica el plantejament de la nostra recerca i el plantejament del projecte. Aquest a l'esquerra podeu veure el logo que hem fet, que fem servir per projecte. I res, com ja hem parlat, és un projecte que el que fa, sobretot, quant a la recerca, és una triangulació. D'una banda, una recerca de tipus quantitatiu i de l'altra, de tipus qualitatiu. I també de l'anàlisi legal, de l'anàlisi de la legislació sobre justícia restaurativa, delictes d'odi i protecció de les persones LGBT als 6 països europeus que hem esmentat. Quant a la recerca quantitativa, hem fet una enquesta amb gairebé 240 organitzacions LGBT i de drets civils dels 6 països, amb una tasca de resposta molt favorable i molt positiva. I quant a la recerca qualitativa, de tipus etnogràfic, hem fet entrevistes en profunditat amb 104 professionals, que, com deia l'Olga, de la justícia restaurativa, de la justícia processual o penal, i d'administracions públiques i de d'ONGs. No em deixa. Ara sí. Quant a la comparació i l'anàlisi legal, que també és part dels nostres resultats, el que trobem són diferents nivells de protecció,
quant als delictes d'odi i les discriminacions anti-LGBT. I dels 6 països, la comparació més clara o més directa és entre els 3 països que sí que tenen unes institucions i unes lleis específiques, tant a nivell nacional o a nivell estatal com a nivell regional i fins i tot local, i després els 3 països que no tenen lleis o discriminacions específiques. I trobem, sobretot, amb els casos de Bulgària i Polònia, unes limitacions quant a la identificació dels casos i dels delictes d'odi anti-LGBT. I als 6 països trobem una qüestió que després repetirem, que és el de la infradenúncia. La invisibilitat dels casos amb motivació anti-LGBT i també la realment baixa tassa de denúncies dels casos trobats. Quant a la justícia restaurativa, també trobem una diferència, un ampli ventall de desenvolupament d'institucions i de lleis específiques, encara que els 6 països i la resta de la Unió Europea tinguem la directiva europea que ja hem esmentat. Trobem programes de llarg abast, gairebé d'abast estatal o nacional als Països Baixos i a Bèlgica, i també altres iniciatives que molt sovint no tenen un abast de tot l'Estat, sinó només d'algunes regions, d'alguns països més petits, o fins i tot municipis a la resta de països amb diferències molt rellevants. L'Olga ja ha esmentat els casos molt rellevants a l'Estat espanyol dels serveis públics de justícia restaurativa de Catalunya i del País Basc, i trobem situacions molt semblants a la resta de països. Sobretot a Polònia o a Bulgària trobem iniciatives de tipus local. I en aquest cas també trobem la rellevància d'iniciatives personals, de figures clau com ara jutges, com ara fiscals o com ara advocats o advocades, però de tipus molt individual, que fan servir la justícia restaurativa. I el que trobem en casos sense un abast complet, unes iniciatives de llarg abast, són iniciatives personals. D'acord. Quant a les percepcions i experiències sobre la justícia restaurativa que hem trobat, el que hem vist és una gran diversitat de coneixements. D'una banda, trobem un coneixement força estès, gairebé comú, sobre la diferència entre la justícia restaurativa i la justícia tradicional, processual o penal. Aquí us deixo una cita d'una de les persones entrevistades aquí a l'Estat espanyol i és una cita que és molt semblant a la majoria que hem trobat, que és una comprensió comuna de que la justícia restaurativa és una forma alternativa o és una resolució alternativa, fins i tot és una resolució clara o de llarg termini. De l'altra banda, el que trobem són diferents avaluacions de l'estat actual o de la utilitat de la justícia restaurativa. I la diferència més clara, sobretot, és entre les persones que tenen una experiència directa o indirecta, però una experiència professional amb la justícia restaurativa, i de l'altra, professionals que coneixen el concepte de la justícia restaurativa, algunes fins i tot han rebut formació, però que no fan servir eines restauratives, almenys clarament o almenys explícitament, i el que trobem són idees com ara que és un paradigma nou o recent o que és interessant però poc aplicable. Hem trobat opinions, sobretot amb professionals d'ONGs, que pensen que és un paradigma molt interessant i molt útil, però en termes abstractes i no pas en termes empírics o concrets. De l'altra banda, amb professionals de justícia restaurativa, d'administracions públiques o de serveis d'atenció a víctimes, trobem una defensa molt clara que és un paradigma i que són unes mesures útils que s'han d'aprofitar i que fins i tot sense una legislació específica són una eina molt possible i molt útil. I hem trobat a diversos països que fins i tot sense una legislació que especifiqui la seva aplicació, moltes persones, sobretot des de la judicatura, des de la fiscalia o des de serveis públics d'atenció a víctimes, fan servir eines legislatives. Perquè han trobat un buit legal o un nínxol legal en què poden fer servir eines restauratives. I aquí us deixo una cita d'una persona de la judicatura de Bulgària que és molt clara la qüestió, que la qüestió no és si la legislació ho permet, sinó si la legislació ho prohibeix. Després, el que trobem sobre les possibilitats d'ús quant als delictes d'odi i quant als delictes d'odi i les discriminacions anti-LGBT són una gran escletxa o fins i tot una gran esquerda entre dues visions. D'una banda, professionals d'ONGs que tenen reticències, dubtes sobre la seva aplicació. Al cas de l'estat espanyol trobem una referència molt clara amb la violència de gènere i amb el fet que la justícia restaurativa tingui limitacions amb la violència de gènere,
però també trobem una referència molt similar amb altres països. I el que trobem són unes idees sobre que no és una bona idea o que té limitacions la justícia restaurativa, sobretot en casos en què trobem violència física, una desigualtat de poder clara entre la part victimària i la part ofensora i també el paper d'ideologies extremes, és a dir, el paper en què trobem ideologies que no permeten el reconeixement de la culpa o que la part ofensora es penedeixi del que ha fet. De l'altra, trobem les persones, els professionals que han tingut experiència directa o indirecta amb la justícia restaurativa i el que trobem és una defensa clara de l'aplicació també en aquest tipus de casos. I trobem referències a que la justícia restaurativa és particularment útil en qüestions de drets humans i en qüestions també d'ideologies o de desigualtat de poder. I el que trobem és sobretot aquesta diferència, sobretot quant a l'experiència directa o indirecta. Esmento l'experiència indirecta perquè hem trobat persones de serveis públics de suport a víctimes que no fan servir directament mesures restauratives, però sí que envien els casos a serveis o a professionals de la justícia restaurativa. I aquest paper de la derivació hem trobat que és molt rellevant, perquè també hem trobat, sobretot després amb les necessitats de formació, que és útil no només conèixer les eines restauratives, sinó també quan cal derivar els casos. Quant al paper de les víctimes, pel fet de la pandèmia de la Covid no hem pogut, hem estimat que no era convenient fer entrevistes a les víctimes perquè no seria possible garantir unes condicions sobretot de comoditat amb les víctimes o de confiança amb les víctimes i per això ens hem limitat als professionals, però hem pogut preguntar i interrogar sobre les experiències amb víctimes. I d'una banda, les persones professionals d'ONGs LGBT que tenen una trajectòria molt llarga, sobretot de suport, d'assessoria i acompanyament legal, els que ens han dit que perceben una manca de disposició de les víctimes, sobretot perquè no volen trobar-se amb la part ofensora, que no volen repetir l'experiència i fins i tot que el que volen és justícia. I el que hem trobat és una idea molt clara en aquest sentit, que algunes d'aquestes persones de les ONGs no conceben la justícia restaurativa com a justícia. I és una reflexió molt, molt rellevant. Aquí podeu trobar una cita que és molt clara, que aquesta persona, que era una persona del món del dret, d'una ONG, no recomana la justícia restaurativa perquè el que volen les víctimes és justícia i és molt interessant aquesta visió. De l'altra banda, les persones de serveis públics de suport i de justícia restaurativa el que diuen és a l'inrevés, és que les víctimes el que volen és fer servir aquestes eines restauratives perquè tenen uns efectes a llarg termini i sobretot les referències molt clares són les víctimes volen tornar al lloc dels fets, volen tornar al gimnàs, a la feina o al carrer on han tingut una experiència negativa i aquest perfil de professional pensen que les víctimes volen fer servir eines restauratives perquè volen tornar a una situació positiva o el que volen és un efecte positiu de l'experiència de la justícia restaurativa. Però, et pido disculpa, sí. ara que seria aquell moment tan desagradable que assistessis a una taula et passaria un paper dient que et queden 5 minuts. Sí, perfecte. Ho faig així, perdona. No passa res, gràcies. Crec que anem bé de temps. Quant a les tècniques o formes concretes de la justícia restaurativa, també hem trobat una diversitat enorme. I el que hem trobat és que per tot arreu, pels 6 països, la mediació o la trobada directa de la part victimària i la part ofensora és un referent innegable i sobretot les persones sense experiència més recent o més directa amb la justícia restaurativa, aquesta mediació de dues parts o de tres parts amb la part de la mediació és pràcticament l'única imatge clara de la justícia restaurativa. Al cas de l'estat espanyol, la mediació del món laboral, del món del dret laboral, és una referència clara i el que hem vist és que aquesta visió de la justícia restaurativa només com a trobada víctima ofensor té un paper molt limitant, té un paper que limita la concepció de la justícia restaurativa. I el que hem trobat, sobretot amb professionals de ONGs, és que, d'una banda, pensen que això és tot el que es pot fer des de la justícia restaurativa, però de l'altra, fan servir eines que són considerades com a eines restauratives per les persones que són professionals de justícia restaurativa o de la fiscalia. És una qüestió molt, molt rellevant perquè hem vist que la visió o la idea sobre la justícia restaurativa limita el pensament sobre aquestes eines. Un exemple molt clar són les ONGs que fan servir tallers de formació, d'educació a instituts, a col·legis o a universitats,
tallers i cursos sobre diversitat o sobre sensibilitat, o treball comunitari amb ONGs. Doncs aquestes ONGs molt sovint no consideren que aquestes eines tinguin un vessant restauratiu, mentre que les persones professionals de justícia restaurativa que hem entrevistat sí que pensen que aquestes eines són també una part molt rellevant del món restauratiu. De l'altra banda, la consideració de les conferències o cercles restauratius també és una visió molt limitada també des de la part de les persones sense contacte directe, però el que hem vist és que la participació d'ONGs o del món o del teixit social a conferències o cercles restauratius és una idea molt favorable o que és valorada per les persones de les ONGs. O sigui, és un paper que troben interessant perquè és un paper diferent de la seva feina. Moltes d'aquestes ONGs estan acostumades a acompanyar les víctimes al jutjat, de fer les denúncies, i aquest és un paper diferent en què també poden tenir una rellevància molt clara. I ja una part de la nostra recerca ha estat buscar estratègies actuals als 6 països sobre justícia restaurativa amb delictes d'odi i discriminació anti-LGBT. N'hem trobat molt poques o gairebé cap ni una per dos motius. D'una banda, la infradenúncia, el fet que als 6 països les ONGs, la justícia i els professionals, tothom és conscient que molt pocs casos són denunciats, i de l'altra banda, la invisibilitat dels casos i de les motivacions anti-LGBT. Diverses persones professionals de la justícia restaurativa ens han dit que molt probablement han tingut casos de temàtica LGBT, però que han estat categoritzades d'una altra manera. Una baralla, una agressió, un robatori, i que en alguns casos ens han dit que només molt tard, ja després d'algunes trobades, després d'entrevistes amb les parts del cas, s'han pogut adonar que era una motivació anti-LGBT. I aquest és un segon motiu pel fet que no hem trobat experiències directes. El que sí hem trobat, són estratègies o enfocaments ja aplicats que són molt útils quant als delictes d'odi i discriminacions anti-LGBT. D'una banda, el que hem trobat és una necessitat d'una mirada oberta sobre la justícia restaurativa que vagi més enllà d'aquesta mediació només de víctima i de part ofensora, i que les ONGs o serveis d'atenció a les víctimes tinguin en compte també l'educació primerenca, els tallers, el treball comunitari, etc. De l'altra banda, el que hem trobat és una necessitat d'una formació específica i comuna de temàtiques LGBT i de justícia restaurativa i estructures o maneres d'aprenentatges que ja són emprats per ONGs, cossos policials, xarxes d'oficines d'atenció a víctimes. Alguns exemples així molt clars serien l'ús de xarxes de serveis d'atenció a víctimes a fi de descentralitzar l'atenció i l'accés a serveis públics, tant d'atenció a víctimes de delictes d'odi com de justícia restaurativa. També alguns sistemes o algunes formes de relacions amb cossos policials i administracions públiques que tenen uns efectes molt positius quant a l'atenció a les víctimes. I també l'elaboració de protocols policials, com ara unes llistes de les notes que prenen quan estan fent les entrevistes a les víctimes, que faciliten la demanda de serveis de justícia restaurativa. I aquests són alguns dels exemples que hem pogut trobar a partir de les entrevistes. I ja, per acabar, després d'aquesta fase de recerca, ja hem parlat que tenim dues fases més, que són sobretot l'any següent, l'any 2021, d'una banda un conjunt de tallers d'intercanvi de bones pràctiques entre els professionals involucrats, com ara ONGs, administracions públiques, justícia restaurativa, etc. Farem una sèrie de tallers a cadascun dels 6 països, amb 15 professionals a cada país, i serà finals de l'hivern 2021, i també un taller internacional amb 2 professionals per país el març. Després d'aquests tallers, que serà una mena de portar una sèrie de bones pràctiques i d'intercanviar-les, farem una sèrie de materials formatius i de cursos de tipus blended learning amb diversos materials, de tipus online i presencial també, i farem una sèrie de mòduls comuns i també de mòduls específics en funció del perfil, en funció de si el perfil necessita més formació sobre tema LGBT, sobre justícia restaurativa, sobre sensibilitat o diversitat, etc. I també una sèrie de cursos específics de formació per a persones formadores. Perquè, com deia l'Olga, aquest tipus de projectes de recerca també són projectes d'acció i amb una voluntat de tenir un efecte a llarg termini i de canvi social. I ja, si voleu més informació, la nostra web és letsgobytalking.eu i també el projecte de recerca té compte tant de Twitter com de Facebook. I ara ja
us deixo amb la Mali i la resta pel debat. Moltes gràcies, Olga i el vídeo. Farem aquest torn de debat i el farem de manera el més ajustada possible per intentar una mica recuperar el temps que tenim pel conjunt de la jornada. Ha aparegut en el xat un parell de preguntes, potser n'apareix alguna més. Una fa referència a si aquest contrast d'informació respecte a la percepció i experiència dels professionals l'heu fet en professionals que treballen en l'àmbit d'adults o també l'heu fet en professionals que treballen en l'àmbit de justícia juvenil? Amb dos. Us hem treballat amb professionals tant de la justícia restaurativa i la mediació amb adults com amb menors. I la comparació entre els dos mons ha estat molt interessant. Sobretot, no només a l'estat espanyol, sinó també a la resta de països. La justícia restaurativa o les mesures restauratives i de mediació amb menors té un desenvolupament molt diferent, la majoria dels casos, que amb adults, i és una referència innegable, és una referència que sempre està present i hem pogut comparar. També hem pogut comparar aquesta situació, sobretot quant a les defenses o a les idees de reforma legal. Diversos professionals han recomanat o han demanat reformes legals i algunes de les persones, sobretot, han recomanat o estan recomanant a diferents àmbits reformes de la justícia restaurativa i la mediació amb adults que s'apropi al món de la mediació amb menors, i altres persones han opinat altrament. I això. En aquest mateix sentit de l'aspecte legal que comentaves ara, hi ha una pregunta relacionada de quin és el marc legal que hi ha a Catalunya per aplicar la justícia restaurativa a aquests tipus de casos, tant en adults com en justícia juvenil. El marc legal amb menors és semblant al de la resta de l'estat espanyol, està molt desenvolupat. Amb adults hi ha dues coses. Estaria el marc legal general de la justícia restaurativa a l'estat espanyol, que seria sobretot l'estatut de la víctima, però també està el Servei de Justícia Restaurativa de Catalunya, que hi hem treballat i funciona, i és un referent innegable. I també està la qüestió de la llei, crec que és 11-2014, la llei LGBT catalana, que encara que no tingui, que jo sàpiga, referències explícites a la justícia restaurativa, la xarxa de serveis d'atenció integral de Catalunya a les persones LGBT, perdoneu, fa servir eines restauratives. I és una d'aquestes qüestions que, encara que la llei no contempli una situació específica, una aplicació específica, com que no la prohibeix, és possible fer servir eines restauratives. I, de fet, el marc legal a Catalunya de legislació específica LGBT té un desenvolupament molt diferent d'altres comunitats autònomes pel fet que totes les administracions públiques estan molt ben connectades quant a contacte amb la Direcció General LGBT o quant a la informació. I el que hem pogut parlar amb persones de Fiscalia, de Justícia i d'Igualtat és que hi ha un contacte molt freqüent i que tant la part de justícia o justícia restaurativa contacta amb Igualtat, com la part de serveis d'atenció integral a víctimes d'Igualtat contacta amb justícia restaurativa. O sigui que, a més del marc, hi ha una comunicació que és molt productiva. Hi ha un comentari que al voltant d'aquesta espècie de desequilibri que heu constatat entre el que poden ser els professionals de justícia restaurativa i les organitzacions de les víctimes, i hi ha una pregunta que està feta pel Didac, que entenc que és una persona, que és un treballador de camp, que diu que si hem trobat situacions en les quals alguna associació de defensa de la víctima, més que preferiria l'acte, busqui mantenir el seu martirilogi. I comenta una experiència personal seva en la que intentava mediar amb alguna ONG que li digué que preferia el soroll mediàtic. Sí, hem trobat un paper molt clar de les ONGs, sobretot de les ONGs LGBT, que estan molt acostumades a processos penals i estan molt acostumades i fins i tot fan campanyes que
se centren en denúncia, has de denunciar, o en la importància d'uns processos que són molt, molt penals. I el que hem parlat, no només a l'estat espanyol, sinó a la resta de països, és que aquesta idea punitiva o fins i tot de càstig de la justícia té uns efectes molt clars quant a la demanda o a l'accés als serveis de justícia restaurativa. I és veritat que diversos professionals s'han parlat d'aquest fet, que moltes ONGs han fet del barrera o han fet de límit i que no han recomanat serveis de justícia restaurativa o que els han evitat. De l'altra banda, hem trobat un cas molt, molt clar que crec que és Bèlgica, que era Bèlgica que és a l'inrevés, que les ONGs, que alguns professionals de Bèlgica han dit que les ONGs no recomanen les denúncies o que prefereixen els serveis d'atenció psicològica o que prefereixen una perspectiva més de justícia penal. Però a la resta de països, les ONGs, la majoria, el que fan és buscar denúncies, buscar condemnes i buscar processos penals. I en aquest cas, les pròpies persones de les ONGs són conscients del pes d'aquesta idea punitiva o molt de càstig de la justícia. I hem trobat, sí, parlar d'aquest tema com a martirologi crec que és molt adient. I les persones de les ONGs en són conscients. Estan molt acostumades a uns processos i que canviar de metodologia o canviar d'enfocament de la justícia és feina, és una feinada, sobretot per a algunes persones. Bé, sembla que no hi ha més preguntes al xat. Agrair-vos de nou la vostra intervenció. Fer un petit recordament domèstic. Mira, hi ha una última pregunta que potser valia la pena comentar, perdoneu. Que diu que no creieu que la justícia restaurativa només es visualitza com les trobades restauratives i que s'obliden altres pràctiques que no són trobades i que sí són restauratives. No caldria que les diferents organitzacions que treballen amb justícia restaurativa es fonamentés i facin difusió d'aquestes pràctiques que no són trobades? Agafem aquesta última pregunta. Sí, i perfecte. Tenim l'oportunitat de contestar les altres d'una altra manera. Moltes gràcies pel comentari, Manel, perquè és molt adient i és el que hem trobat, sobretot amb les entrevistes als diversos països. Fins i tot en alguns països, que recordar que alguns professionals de la justícia restaurativa de Bulgària fins i tot argumenten que aquestes trobades agressor-víctima podrien no ser considerades una qüestió restaurativa, perquè podrien tenir altres objectius. I sembla que és un debat que està molt viu ara mateix en alguns àmbits europeus. I és una qüestió que ens han dit, sobretot professionals de la justícia restaurativa, amb àmbits fora d'aquestes trobades, i, per exemple, persones que treballen eines restauratives a presons i que fan servir eines sense contacte directe agressor-víctima, com ara l'escriptura de cartes hipotètiques o reals a les víctimes, l'escriptura de materials, el contacte amb víctimes de casos similars, però no de les víctimes directes, o a l'inrevés, o el contacte amb ofensors semblants. O sigui, hi ha pràctiques que van més enllà del contacte directe agressor-víctima i que alguna dels professionals ens han recomanat que és molt important la visibilització d'aquest tipus d'eines, sobretot. El cas espanyol que hem trobat és que el pes de la mediació laboral, de la mediació d'una part a l'altra i un mediador o mediadora al mig té un pes brutal i que fa que la imaginació sobre la justícia restaurativa estigui molt, molt, molt limitada. I només voldria comentar el comentari del Miguel Ángel. Moltíssimes gràcies pel teu comentari. I és el que hem vist, que la justícia penal no només és càstig i que als 6 països hem trobat experiències de la justícia penal que fa servir eines restauratives. Hem trobat un dels casos més clars és una jutgessa de Polònia, que és una de les referències innegables de justícia restaurativa a Polònia, perquè dins les seves competències legals, dins el sistema de la justícia penal, fa servir eines restauratives i és una referència molt coneguda. O sigui, que és una qüestió més aviat del discurs o d'una visió de la justícia només com a càstig, que és molt limitant. Van sorgint més preguntes i més comentaris i això vol dir que realment s'ha anat animant. Realment no tenim més temps. Moltes gràcies per la vostra exposició i moltes gràcies per la participació.
un avís molt domèstic. Aquelles persones que us heu identificat amb el DNI en el xat, feu constar el vostre nom, perquè si no, no us podrem fer la certificació de l'assistència a la jornada. I, home, per intentar recuperar algun dels bons hàbits de la presencialitat, la manera de passar d'una taula a una altra normalment era un aplaudiment. Jo us el demanaria pels ponents i així ens podríem passar a la segona, a la segona part. Que el podem fer així o... Moltes gràcies. Gràcies, Marc. Em permets un incís molt ràpid, només recordar o dir que és molt breu, tal com ha comentat el Nacho, que ja veieu que és molt apassionat amb aquesta recerca, ho som tots de fet, doncs hi ha una segona part en el 2021 que hi haurà una formació per professionals d'ONGs anti-LGBTI i també per professionals d'administracions públiques d'atenció a la víctima i de la justícia. Ho dic perquè qualsevol persona, doncs, com que veig que efectivament doncs, hi ha tot aquest interès, que estigui interessada doncs, en informar-se, en participar, en formar part d'aquesta formació o d'aquests intercanvis i workshops que hem dit, si us plau, que es posi en contacte amb nosaltres i tothom és molt benvinguda. Només aquest punt i moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies per l'oferiment i segur que des del Centre d'Estudis ho tindrem en compte. Moltes gràcies. Moltes gràcies per tot. Passem, per tant, a la segona part de la taula. Marta, sisplau. Perfecte. Molt bon dia a tothom. Un plaer un any més estar amb vosaltres celebrant aquesta Jornada Internacional de la Justícia Restaurativa i compartint aquesta jornada. Bé, remarcaven a la presentació que la jornada té un doble component internacional i local. Fins ara hem vist la part de component internacional, no? Crec que ha estat molt interessant l'aportació del doctor Ignacio del Pidio, bueno, i de l'altre ponent, en relació una mica al marc internacional, la qüestió que ens ocupa en la jornada d'avui. I penso, a més, que quan ens parlen no, del que està passant fora d'aquí, encara ens podem sentir més orgullosos de la situació a Catalunya no, i de la situació d'aquests dos grans equips de justícia restaurativa que tenim, tant en l'àmbit d'adults com en l'àmbit de menors. Bé, ara doncs, donarem pas a la part de perspectiva local i ho farem a través de casos pràctics, que penso que sempre és una molt bona manera d'exemplificar i de transmetre no, l'interès i la importància de la justícia restaurativa. Aquests casos ens els presentaran d'una banda a l'equip de justícia restaurativa de menors de la Direcció General d'Execució per a la Comunitat i de Justícia Juvenil, que treballa doncs, amb qualsevol tipus de delicte en justícia restaurativa quan l'infractor és un menor d'edat penal. I ens presentaran un cas pràctic que es diu Per fi he pogut entrar a casa meva amb calma i faran aquesta presentació l'Alicia Reyes i la Mònica Díaz, que són respectivament responsable i coordinadora del Servei de Mediació i Assessorament Tècnic de Justícia Juvenil, com deia. Tot seguit hi haurà una presentació d'un altre cas pràctic que es diu És possible la reparació en delictes de racisme? I aquesta presentació ens la faran Isabel Cabós i Albert Rodríguez, que són també respectivament coordinadora i mediador de l'equip de justícia restaurativa d'adults. Doncs Alicia i Mònica, sense més, teniu la paraula. Bueno, moltes gràcies, Marta. Bon dia a tothom. A tots els que esteu darrere la pantalla també. Ja portem mesos parlant amb pantalles, però encara costa no poder-nos veure directament als ulls. Però bé, intentarem fer-ho i transmetre-ho aquest cas que presentarem de la forma més vivencial possible, no? Perquè quan parlem d'intervencions restauratives, l'important també és arribar no? al que senten les parts, als processos que es donen quan comença a treballar i tot això doncs, moltes vegades és difícil de transmetre-ho així davant d'una pantalla. Mònica i jo us presentem aquest cas en què vam intervenir ja fa un temps. La Mònica des del programa d'atenció a la víctima, dins de la jurisdicció de menors, i jo com a mediadora en el programa de reparació i conciliació a la mateixa jurisdicció. Anirem explicant el cas i compartirem amb vosaltres aquest PowerPoint que hem presentat, en el que anem destacant algunes idees clau i algunes reflexions teòriques que hem fet sobre el procés restauratiu que vam seguir en aquest cas. Bé, arriba el nostre servei a l'octubre de 2015
una sol·licitud d'intervenció per part de la Fiscalia de Menors sobre dos nois menors d'edat, en aquell moment tenien 16 anys, per un delicte que estava tipificat contra la integritat moral. Era un delicte que s'havia produït el mes de juliol d'aquest mateix any i a l'atestat policial els Mossos d'Esquadra relaten que són requerits en el domicili d'una persona, que és la víctima, perquè explica que des de feia uns 10 dies un grup de joves, d'uns 5 o 6 joves, entre les 8 i les 12 de la nit s'apropaven a casa seva. Ell viu en uns baixos, amb unes finestres que donen al carrer, i explica que la primera nit ella estava dins de casa seva, les persianes mig baixades, estaven calçotets, i que comença a sentir fora uns riures d'un grup de nois, de persones, s'apropa a la finestra i els diu que marxin d'allà, que no el molestin, i els nois aquell dia marxen. Al cap d'una estona tornen i comencen a insultar-lo. Aquí ja comencen amb insults tipus maricón, gay. Ell els llença un got d'aigua i els nois tornen a marxar i al cap d'una estona tornen un altre cop, comencen a llançar globus d'aigua que porten a dins excrements de gos contra les persianes de casa seva, contra les finestres, contra la façana. Això es va repetint durant uns 5 dies i bueno, explicant que a part d'aquests insults, després comencen també a fer algunes pintades en la façana i en les persianes de casa seva. Pinten un pene amb uns testicles, posen la paraula gay, una altra pintada que li diuen pajillero. I un altre dia explica que ell està amb una mica a dins i que a dins de casa seva, amb les persianes mig baixades, perquè ja començava també a tenir por del que estava passant, i que ells comencen també a donar cops a les persianes, les intenten pujar, comencen a cridar, mira, està amb algú, maricón, maricón. Un altre dia entren, inclús aconsegueixen entrar a la porteria de casa seva, ells viuen al baix, i a la porta de casa seva també posen gay amb un rotulador i també taquen la porta amb excrements de gos. Quan la policia bueno, arriba al domicili i la persona víctima, no? El Toni, li diríem Toni, és un nom fictici, però li diríem així, durant la presentació, està molt alterat i explica tot això que li està passant. Facilita alguna descripció dels joves que formen part d'aquest grup i la policia fa una primera recerca per un parc proper al domicili de la víctima on troba un grup de joves que estaven allà doncs, asseguts en un banc i algun coincideix amb les descripcions que la víctima ha fet. Tornen a casa la víctima, li demanen que els acompanyi i van al parc on estaven aquests joves i ell mateix reconeix en aquest grup a dos dels joves que havia vist en els últims dies. Els Mossos bueno, els informen als joves que seran víctimes d'un expedient, posaran una denúncia que tramitaran a la Fiscalia. I també truquen el dia següent a les seves mares i els seus pares per explicar-los que hi haurà una denúncia interposada per aquesta persona contra els seus fills. Per tant, en aquest moment ja veiem que tenim dos nois investigats, perquè només hi ha dos nois que reconeixen, dos nois de 16 anys, els que diem Biel i Pol, i una víctima, que és un home adult d'uns 40 anys, el Toni, amb un delicte que es configura de la forma que aquí una mica destaquem els aspectes més importants i que ara comentarà la Mònica. Dient l'Alícia i em va marcar la diapositiva, d'aquest relat vam destacar que es va produir un atac a un espai privat, com és casa teva, un espai que normalment considerem segur, on és com ja estic a casa, ja estic bé. I això pot haver suposat una gran pèrdua de la sensació de seguretat, de control. A més, són uns fets que han sigut continuats en el temps, no ha sigut un dia puntual, sinó que ja parla d'uns 10 dies aproximadament, i això sol augmentar el grau de victimització a les víctimes. Per una altra banda, els joves diu que estan a un parc proper a casa. Què pot passar? Pot passar que s'hagin continuat trobant. Fa 3 mesos des de la denúncia, quan nosaltres intervenim. No sabem com haurà evolucionat aquest conflicte, si s'han continuat veient o no, com ha sigut la interacció, com han evolucionat les emocions des del moment dels fets fins ara, si potser el conflicte s'ha cronificat o no, ha anat perdent intensitat.
ens plantegen moltes hipòtesis, però de moment són això, hipòtesis. Iniciem la nostra intervenció citant els dos nois acompanyats dels seus pares, mares i els seus lletrats. I a les primeres entrevistes, la primera entrevista que fem amb Biel i amb el Pol, ja veiem que el Pol no assumeix cap responsabilitat. El Pol diu que la víctima s'ha equivocat, que ell no havia estat allà cap dia i que el confon amb algú altre. I, per tant, ell ja no vol participar en cap procés restauratiu, no es donen les condicions perquè pugui accedir a aquest procés de reparació o conciliació amb la víctima. Entrevistem també a Biel, acompanyat de la seva mare i de la seva lletrada, i el que destaquem de Biel és que assumeix part d'aquesta responsabilitat. Ell, com dèiem, era un fet que s'havia produït diversos dies i amb un grup de joves. Ell diu que no tots els dies estava, que ell ha format part sobretot dels dos últims dies, per això pensa que la víctima l'ha identificat a ell, però que inclús els dies que ell ha participat apropant-se al domicili d'aquest senyor, ell no ha insultat, no ha pintat i no ha embrutat res. L'únic que reconeix és que estava allà, que reia, que formava part d'aquest grup de persones, i això també doncs, és una coacció, no? cap a la víctima, i que no havia marxat ni havia evitat el que estaven fent els seus companys. Tenim com dos aspectes que el Biel i la seva mare es debaten en relació a poder participar, a favor de participar en el procés restauratiu i en contra. Per una banda, els pares promouen, no?, aquesta responsabilització, tu estaves allà, has de fer alguna cosa per intentar arreglar el que va passar. Per altra, tenim que el Biel havia participat ja d'una experiència anterior en un procés de mediació, en què jo també havia intervingut com a mediadora, i que havia estat una experiència positiva en el seu institut. I aquest coneixement tant del procés com de mi com a professional, pensem que és algo que per ell li genera una confiança i li inclina a poder repetir aquesta experiència. I després també, com a aspecte a favor, és que ell es declara totalment no homòfob. O sigui, ell no és una persona amb uns valors personals contraris al contingut d'aquest delicte. I, per tant, entén que el que ha passat i el que se li ha fet a aquesta persona és algo reprovable i que, d'alguna forma, pues, ell té una responsabilitat allà, no? En contra, és aquesta responsabilitat parcial, el que només serà ell el que participarà en el procés, i això, clar, en relació a un grup que havia configurat aquesta conducta, doncs el fa sentir molt sol, no? Hi ha una dispersió també de responsabilitat perquè és un fet que s'ha construït amb diferents conductes i accions de diverses persones i diferents dies. El fet de només participar a ell li genera també una sensació d'injustícia, no? El que fem és, bueno, analitzar tots aquests aspectes, aquesta balança, a favor i en contra, i els plantegem que tinguin un temps per pensar, per valorar, per decidir si realment, bueno, ell es veu en cor o no d'afrontar aquest procés, de moment ell sol. Li demanem també que durant aquest temps, que després veurem, no, que el tema del temps va sortint en diferents moments i pensem que és un aspecte important, no? El deixar també a les parts un temps, el seu temps, per acabar decidint els següents passos a fer, no? I acabar decidint què és el que necessiten. Però és un temps no buit de contingut, sinó que li diem també que durant aquest temps imagini, amb un escrit o amb una reflexió personal, què podria dir-li a aquesta persona víctima d'aquests fets si arribem a aconseguir que ella vulgui participar i arribem a poder fer una trobada de mediació. Bueno, els sembla bé el plantejament i en el temps que també el vam marcar perquè ho pogués fer, aquesta reflexió personal, el Biel ens envia un escrit dirigit a la víctima amb un contingut que nosaltres valorem com de suficient responsabilitat com per tirar endavant el contacte també amb la víctima i poder plantejar el procés restauratiu i amb un contingut molt empàtic que pensem que pot ser d'utilitat també per la víctima en cas de produir-se la trobada. Doncs llavors ja passem al contacte amb la víctima, però abans d'explicar l'entrevista des del nostre servei, recuperar que dies després del delicte, el Toni va trucar a l'oficina d'atenció a la víctima del delicte. Entenem, perquè a la policia, quan van a posar la denúncia, ja s'ofereixen les dades, ja les dades de contacte, i ell proactivament
fa aquesta trucada. I en aquesta trucada explica, relata la denúncia i ens explica, i explica també al company que el va atendre que aquella mateixa tarda té una visita al front LGBTI per assessorar-se. Se li expliquen els seus drets i ja s'acorda que en uns dies, perquè se'n va de vacances, s'intentarà fer una entrevista presencial. Aquesta entrevista presencial no s'arriba a produir abans del contacte de l'Alícia amb ell. Quan l'Alícia fa el primer contacte per explicar el programa de mediació i reparació, ell està molt afectat, està molt ressentit, tenia la sensació, transmet la sensació que ningú no l'ha atès, malgrat aquest contacte que sí que havia tingut, fa aquest retret quan parla amb l'Alícia i ens explica també que s'ha buscat ell la vida per rebre tractament psicològic i que ja l'ha iniciat. Posa moltes dificultats per poder fer una entrevista personal amb nosaltres i intentem facilitar-li al màxim. Acabem fent una entrevista conjuntament per intentar minimitzar les intervencions. Ens ajustem absolutament als seus horaris de feina o si el que fos i fem una entrevista a les 7 de la tarda. I aquí sí que ens plantegem la hipòtesi que potser sí que requereix suport. Quan fem l'entrevista personal, veiem un noi que està molt afectat, ens comenta que els fets en si li van remoure altres experiències de victimització que havia tingut en el passat, durant la infància, i l'ha trasbalsat molt. La denúncia, sí que quan va posar la denúncia, sí que veu que es van aturar els fets, no es van tornar a produir cap tipus d'agressió, però li ha quedat encara una sensació molt gran de vulnerabilitat. Té molta por a casa seva. Ens arriba a dir que té por que li llencin un còctel molotov. Vull dir, clar, és el que dèiem abans, aquell espai segur que és casa nostra, és un espai ara de risc. No ha netejat res de totes les pintades i brutícia que van produir els danys i ara viu amb les persianes completament baixades, totes les pintades a casa seva, la porta, les façanes, perquè ens diu que ell no vol embrutar-se. Entenc que està com bloquejat, que està rebent suport psicològic, revisant tota la seva història personal, però com que ens parla d'un malestar molt, molt elevat, li demanem que situï 0 sobre 10 i parla d'un malestar de 7, pensem que és molt considerable, li oferim que, sempre i quan no interfereixi amb la seva teràpia, potser podria tenir algun tipus de suport per atendre aquest malestar tan relacionat amb els fets, però no ens arriba a fer cap demanda. Respecte a la mediació, centra molt la seva necessitat en que netegin el que li van fer i no vol, de cap de les maneres, parlar amb el Biel. La sensació que tenim l'Alícia i jo és que té una actitud ambivalent, que té un estil d'afrontament un tant evitatiu davant de tot aquest malestar i em sembla que haver-li donat aquest espai, ajustar-nos a les seves necessitats, ha facilitat que es vegi reconegut com a persona des del sistema de justícia, que vegi reconegut que ens importen les seves necessitats, que és important en el procés. I potser el fet mateix d'aquest oferiment de reparació, d'aquesta atenció, és començar a reparar el dany petit, que segurament els fets en si, més enllà de tota aquesta molèstia personal, el malestar emocional, també han tocat alguns dels seus valors personals, com la confiança en els altres. I aquesta mirada pot començar a reconstruir. Arribem a concretar, no?, amb el Toni, amb la víctima, què és el que voldria. Ell el que demana únicament és que li netegin tot el que van fer. Que li netegin les persianes, que li netegin la façana, que li facin desaparèixer tot allò que ell té a casa seva i que cada dia, quan arriba a casa seva, li recorda el que va passar. Fem l'entrevista per explicar-li al Biel i bé amb la seva mare el que vol i necessita la víctima. Ells es mostren molt empàtics i els hi sap molt greu que ho estigui passant molt malament. De fet, ja van fer un intent amb el Biel, amb la seva mare, d'apropar-se al domicili de la víctima per poder parlar amb ella espontàniament, abans de començar a intervenir nosaltres. No el van trobar, però després el van trobar un dia pel barri i es van apropar i ja van veure que era una persona que estava molt, molt afectada. Per tant, ja han tingut aquest primer input directe de la víctima. I en aquest moment, doncs clar, els sap molt, molt malament que encara estigui així,
i sobretot que no vulgui parlar amb el Biel. A ell ja li agradaria poder-ho fer. Ell vol, ell sap que si pot parlar amb ell, ell entendrà que no hi havia una intencionalitat, que no hi ha res en contra d'ell. Ell vol transmetre-li, en el seu escrit explicava tot això, no? Vol fer-li arribar el seu respecte i la seva consideració cap a ell. Però ha de respectar també el que el Toni vol i és precisament que faci el que, o sigui, que desfaci, que repari allò que el Biel sent que no ha fet. Perquè ell diu, jo no vaig fer res per evitar-ho, em vaig riure, però no vaig pintar res ni vaig embrutar res. I ara la víctima el que em demana és que jo netegi tot això, que jo arregli això que van fer els meus companys, no? Aquesta situació li genera molta ambivalència i també bueno, valorem que és un bon moment perquè també s'ho pensin, ells volen també consultar amb la seva advocada. Li plantegem també que a part d'aquesta reflexió, que a més coincideix amb l'època de Nadal i que tenen previst un viatge al país d'origen de la mare, i el Biel explica que ja té també un tiet amb el que té molta confiança i que vol també parlar amb ell i a veure com ho veu. Bueno, figures també de suport que ell pot trobar en el seu propi entorn, no?, per acabar de prendre una decisió. També li plantegem que encara que ell estigui formalment sol en aquest procés de reparació, podria parlar amb algun dels amics amb els que estava en el moment dels fets. Ell sap qui són, clar, són els seus amics i no els van identificar, doncs, per casualitat. Però podria, doncs, tantejar si algun d'ells també el voldria ajudar a reparar el que la víctima demana. I això pensem també que li pot suposar també per ell, doncs, bueno, reparar una mica la seva pròpia relació amb el grup, no? Ell sent que està vivint una injustícia per part del grup perquè no l'estan acompanyant en aquest procés. Quedem així, que pensarà, reflexionarà, decidirà i també tantejarà algun amic. I al cap del temps, a la tornada, a aquestes vacances de Nadal, ell ens diu que sí, que s'ho han pensat i que ha decidit afrontar aquest procés i que, a més, dos dels nois del grup han acceptat col·laborar amb ell. I ell ho viu això amb una gran lleugeresa, sensació de lleugeriment de la injustícia que ell vivia. Llavors l'Alícia torna a contactar amb el Toni per explicar-li que s'ha acceptat la seva demanda i s'acorden les condicions en què aquesta reparació es durà a terme. Ell ens diu que no vol estar quan es netegi tot plegat. S'acorda un horari de tarda, és a casa seva i ens ha d'autoritzar que es pugui fer tot això, enviar l'autorització per escrit. També ens hem de coordinar amb una veïna que és qui ha d'obrir la porta del replà per accedir a la porta de casa seva, de la vivenda, i vol que algú supervisi la tasca. Finalment és la mateixa Alícia la que està present, perquè això li dona tranquil·litat. Pensem que està relacionat amb la por i amb la necessitat extra que es té després del delicte de seguretat i control. Llavors, ja... Perdona, Mònica. No, continua, perdona, Alícia. El dia acordat ja per la reparació, doncs quedem amb el Biel a la porta de casa de la víctima i arriba Biel i un amic seu. Al final, l'altre no s'anima a participar-hi, o sigui, venen només dos. Venen carregats de productes de neteja, han fet una investigació de què necessiten per netejar cada cosa, fregalls, líquids, per la tinta, per la pedra, per la porta de fusta, per les persianes... ells mateixos es queden impactats de com està la façana i la vivenda d'aquesta persona, no? Perquè sempre havia passat de nit, tampoc havien vist tot l'abast de totes les persianes baixades, amb totes les pintades, amb tots els insults, no? Comencen a fer aquesta tasca de neteja, de treure els grafitis. És curiós també perquè comencen a aparèixer també veïns que miren el que fan, no? Que els van com valorant amb una certa curiositat i a la vegada reprovació. Clar, els veïns també han tingut la façana de casa seva pintada durant tot aquest temps, no? I aquí veiem també, doncs, ells una certa vergonya, no? Una mica ja com una mena com de càstig social, no? La vergonya també que ha sentit Toni durant tots aquests mesos, no? Amb la façana de casa seva plena d'insults i de brutícia, la comencen a sentir també el Biel i el seu amic a l'hora d'estar allà netejant. Però alhora també pensem
que estan reparant la seva imatge. No? Segurament els veïns pensaven, no, això és fruit d'uns gamberros que han fet tot això, han tingut durant tot aquest temps també una visió negativa d'ells, i veure'ls allà netejant, no, esforçant-se, estan un parell d'hores, és una tasca lenta i laboriosa, pensem que ajuda també a reparar una mica també la imatge que ells poden tenir i que tenen els joves en general, i aquesta forma també de solucionar un problema que hi ha hagut tan diferent, no? Segurament tan sorprenent també per a aquests veïns. Alhora també creiem que ajuda al Biel per resituar les seves relacions amb el grup. Ell veu amb qui pot comptar, amb qui no ha pogut comptar, qui li ha dit que sí però després no ha aparegut. Mentre estem allà també hi ha un altre noi que apareix amb una bici per veure el que estan fent. És segur que és un membre del grup, no saluden, però per les mirades es veu que és un membre del grup. I per tant creiem que ell també li ajuda a resituar aquestes relacions amb el seu grup de referència. Passem a la següent, Mònica? Sí, està. Ara, perdó. Ai. No, l'anterior és. Sí, s'ha saltat. Perdoneu. Vale. Doncs el dia següent de la repressió, tornem a parlar amb el Toni per saber com valorar tot el que s'ha fet, i ens diu que s'ha sentit molt alleugerit. Literalment diu, per fi he pogut tornar a entrar a casa meva amb calma. Han passat 7 mesos des dels fets, 7 mesos d'intranquil·litat, i se li torna a plantejar si vol parlar amb el Biel. Ens diu que no vol, però en aquesta ocasió sí que accepta llegir la seva carta. La llegeix i agraeix molt les seves paraules. Diu que li han arribat i agraeix també molt l'esforç que s'ha fet. Sí, tornem a tenir una entrevista amb el Biel per transmetre-li la valoració que la víctima fa de la reparació que ha fet i conèixer també com ha viscut ell tot el procés. També bueno, pensàvem que era important, no, retornar-li que el seu escrit, les seves paraules, d'alguna forma han arribat, encara que sigui indirectament. La víctima les ha reconegut, les ha llegit i reconeix que li han fet sentir millor. Bé, nosaltres valorem que ell es mostra molt tranquil i satisfet amb el procés i sobretot recalca que està molt content de que la víctima finalment se senti millor i que pensa que l'esforç ha valgut la pena. Fem l'informe al fiscal en relació al Biel i aquest, en relació a ell, el procés judicial queda tancat. Jo unes setmanes després torno a trucar a la víctima per veure com està la seva situació emocional després de la reparació, un cop s'han assentat una miqueta les coses o s'ha pogut veure en certa perspectiva i per si hi ha alguna altra necessitat que es pugui plantejar. Torna a ratificar que està molt millor des de que es van reparar les conseqüències dels fets i diu que creu que no té cap necessitat més com a víctima, que podria ser si és que ha d'assistir a judici, però us faig spoiler, no va ser necessari, i planteja un dubte, però que no té res a veure amb aquest procediment ni en el cas. Clar, perquè l'altre noi, el Pol, ell continuarà... Perdona, teniu 3 minutets. Vale, estem acabant. Vale. Bueno, el que dèiem, no? Que per l'altre noi, el Pol, el procés no s'ha tancat, el procés judicial continua. Ell no havia participat en el procés restauratiu i, per tant, segueix la via judicial. S'havia fet un informe sobre la seva situació personal, familiar i social amb una valoració positiva i es fa la compareixença al setembre d'aquest mateix any, o sigui, encara uns mesos, 6 o 7 mesos després d'acabar el procés restauratiu. En aquell moment es fa una compareixença i hi ha una sentència de conformitat, o sigui, ell acaba reconeixent els fets, acceptant els fets que el fiscal relata i acceptant la mesura que se li imposa, que és una amonestació, més una responsabilitat civil que han de fer front als pares, que feia referència tant als danys a les persianes, que el Toni havia presentat una factura per arreglar les persianes, com també uns 300 euros pels danys morals que ja havia patit. La víctima de tot aquest procés de la compareixença i de la conformitat no participa. Ell rep ja directament la sentència. Bé, a tall de conclusió, destacàvem aquí algunes de les claus que pensem són importants en aquest procés restauratiu i en molts altres. Creiem que la confiança, la legitimitat de les parts i també dels professionals és un procés que es va construint. És un procés que no apareix el primer dia i que requereix d'una sèrie de passos que s'han d'anar donant, bueno, també amb aquest temps que necessiten les parts per anar-ho construint.
També pensem que l'experiència prèvia, no?, que potser el Biel havia tingut, no?, el procés restauratiu segurament també ha ajudat en aquest cas, com dèiem a l'inici, i també pel Toni, el que comentava la Mònica, l'haver tingut aquests espais tan personalitzats. Perquè això és el que també volíem destacar, no?, el procés restauratiu acaba sent un procés artesanal. No hi ha un procés igual a l'altre. Cada conflicte és diferent, cada persona és diferent, cadascú té necessitats i tempos, dinàmiques diferents. I és important anar poguent adaptar tot el procés al que les parts van aportant i el que ells necessiten. Aquí també hem pogut veure, no, en aquest cas molt clarament, la contraposició, no?, entre la via que ha seguit Biel i la via que ha seguit Toni, no? I aquí també veiem com en una els protagonistes han participat de tots els passos i han anat podent decidir tots els passos que es donaven i en canvi en l'altra ha estat l'autoritat judicial i la fiscalia la que ha decidit doncs, quina proposta se li donava. Toni no participa en res del procés judicial i el que rep és una sentència, no?, que relaten els fets d'una manera doncs, bastant formal, estàndard i tan freda, no? El relat que es fa és el que la policia explicava en el seu contingut perquè ell no arriba a declarar davant del jutge. Per altra banda, hem vist que la justícia restaurativa ha suposat una reparació a molts nivells, no? Per l'infractor s'ha pogut reparar la seva autoimatge davant de la seva família, davant del seu grup i davant també de l'entorn comunitari, de tots els veïns. I la víctima ha tingut una participació clara en la solució i ha pogut recuperar el control i la calma en la seva vida i al seu domicili. Bé, això són alguns dels elements que volíem compartir amb vosaltres. Segurament tindrem ocasió, no, en el debat de poder comentar algunes altres coses que us hagi pogut suggerir el cas i us agraïm molt la vostra atenció. Gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies, Mònica i Alícia. Crec que heu exemplificat amb un cas doncs, molt clar, tot el que hem estat parlant aquest matí. Us recordo a tots que podeu fer les vostres preguntes a través del xat i alguns ja ho esteu fent, però us ho recordo. I sense allargar-nos més, dono ja la paraula a l'Albert i la Isabel, que ens presentin el segon cas. Anem una miqueta o molt malament de temps. Endavant. Bon dia a tothom. Moltes gràcies. Vaig a compartir una mica pantalla. Molt bé. Doncs aquest és el cas, un cas pràctic per saber si és possible la reparació en delictes de racisme. Perquè aquest tipus de delictes moltes vegades venen emmascarats dins d'altres delictes, no? Ens en arriben com amenaces, com injúries, com lesions. Poques vegades ens arriben tipificats com delictes d'odi i discriminació. És el que ens parlava l'Elpidio, no?, de la infradenúncia una mica. Aquest cas sí que va arribar amb aquesta tipificació. Aquesta, la denúncia és interposada, i vaig una mica ràpid perquè com que sé que anem una mica pillats de temps, aquesta denúncia és interposada per una entitat social de dones gitanes espanyoles a la Fiscalia de Madrid i aquesta la deriva a la Fiscalia de Barcelona perquè és aquí on van passar els fets, a Barcelona. La Fiscalia comença a investigar d'ofici els fets. D'entrada, ja és positiu que un col·lectiu gitano posi una denúncia per la via tradicional perquè ja sabem tots que aquest col·lectiu normalment es soluciona tots els seus conflictes de cara a dins, no? Amb els seus cultes, els seus referents positius i la participació de la comunitat gitana, no? Els ancians, etc, etc. Això vol dir que aquest col·lectiu també es va normalitzant i acudint als canals tradicionals de la justícia. És poc habitual que aquest col·lectiu vagi a un jutjat a posar una denúncia. Els fets, per centrar-nos, és que arrel d'una notícia d'un diari de tirada espanyola surt un article publicat doncs, on ens parla sobre una baralla entre famílies d'ètnia gitana. Els fets concrets del delicte són els comentaris que publiquen alguns lectors amb opinions, prejudicis, estereotips sobre l'ètnia gitana.
Són expressions escrites amb desqualificatius i expressions que contenen missatges d'odi, no? Que podien ferir, evidentment, per la seva gravetat, els sentiments comuns d'aquesta ètnia. La investigació policial i la fiscalia, evidentment, van identificar les IPs dels denunciants i a partir dels seus nicknames, no? I dels seus avatars, que aquelles imatges que a vegades la gent es posa, van poder localitzar-los en funció dels comentaris que havien escrit al diari. Sabeu que després de les notícies a molts diaris es poden fer comentaris, no? I no cal que sigui el teu nom, sinó que et crees un nickname o un avatar, no? En total, després d'aquestes investigacions, tot i que el diari no es fa responsable mai del que publiquen els lectors en l'apartat dels comentaris. Doncs en total denuncien a 4 persones físiques. La derivació d'aquest cas ve per part d'un jutjat d'instrucció i també per part de Fiscalia. Vull clarificar que cal dir que Fiscalia no deriva massa, per no dir gens, al programa de justícia restaurativa d'adults. Amb justícia juvenil, és, evidentment, és molt diferent, no? Per tant, a nosaltres ja ens va resultar una mica estrany. Sí que Fiscalia d'Oficina de Jurat, sí que treballem molts delictes concrets amb ells, no? Amenaces condicionants, omissió del deure de socors, violació de domicili, perquè són delictes, són 3 tipus de delictes on es pot buscar una reparació sense necessitat de tenir que muntar tot un jurat popular. No, no tenen molta envergadura aquests delictes. I les parts, evidentment, quan senten judici popular, doncs també s'esveren una mica i volen participar, volen reparar. Doncs, per tant, tenim dades dels 4 investigats, dades de l'advocat del col·lectiu que ha fet la denúncia, un col·lectiu que no té la residència a Catalunya, que és espanyol, Espanya, i també tenim dades sobre els fets. Per tant, en aquest cas, el que s'hi van fer és fer una visita, a Fiscalia, sí, per saber exactament què n'esperaven d'aquest procés restauratiu. Era una entitat de fora de Catalunya amb el qual la trobada conjunta doncs, ja es feia difícil. Mira, no estàvem en pandèmia, no? I evidentment les videoconferències tampoc les teníem tan explorades com ara, no? L'entrevista en Fiscalia ens deixava clar quina era la seva postura enfront de les possibles reparacions, acords que poguessin oferir els investigats a les víctimes, com per exemple els reconeixements dels fets, no? La gran sort és que aquesta entitat tenia una advocada molt proactiva i que pensava que tant víctimes com a victimaris els hi aniria molt bé un procés restauratiu i un reconeixement dels uns amb els altres. I com que aquest cas el va portar l'Albert com a mediador, doncs li passo la paraula a ell perquè ens expliqui la metodologia que va utilitzar i també totes les dificultats que en aquest cas es va poder trobar. Moltes gràcies, Isabel. Bueno, agrair-vos que ens hagueu convidat a poder-vos explicar aquest tema. El primer que haig de dir és que amb aquesta pressa que sento per l'horari, doncs possiblement la meva exposició vagi una mica accelerada, demano disculpes, a poc jo aniré trobant també la calma i poder-vos doncs, fer el relat d'aquesta metodologia de com va anar aquest cas, doncs, que sigui comprensible. Com deia, també, tot i que he estat jo el responsable de dur a terme tot aquest treball com a referent, és cert que moltes vegades, i vull reconèixer també la resta de l'equip, perquè utilitzem molt aquests espais informals per poder-nos treure dubtes, pensar alternatives de com encarar aquesta situació i aquestes dificultats. Un tema com aquest d'odi, a mi personalment, m'interpel·lia i aleshores va ser una sort poder comptar amb la resta dels meus companys de l'equip i amb la coordinadora per poder fer entrevistes que no estiguessin molt esbiaixades. Bé, com us explicava abans la Isabel, les gestions inicials de coordinació amb la Fiscalia van ser importants perquè volíem conèixer quin era l'interès i fins a on, si la Fiscalia també volia participar, no? En el disseny o en l'espai de reparació.
i volíem saber una mica doncs, quina era, doncs, o com quina versió i com havia plantejat la seva estratègia. De fet, no volia participar, va rebre aquesta proposta que ve directament des del jutjat d'instrucció en forma d'ofici, i rep la proposta doncs, amb interès, deixant-nos treballar i anant-li doncs, informant, sobretot al final. Bueno, després d'aquest primer contacte amb la Fiscalia, aleshores ens vam adreçar a la representant d'aquesta entitat de gitanes, concretament de dones gitanes de l'estat espanyol, i ens vam trobar doncs, que la seva representant era també una advocada. Com abans començaven o com hem iniciat la jornada d'avui, realment aquesta entitat havia parlat de justícia restaurativa, però realment una de les valoracions que feia és que molt poques vegades tampoc les denúncies són preses en compte directament per les institucions. I això va ser una primera negociació que l'entitat havia de fer amb si mateixa a l'hora de tirar endavant o no un procés de justícia restaurativa. Bueno, vam informar-la de quina és... quins són, no? És poder-li explicar com treballem, quins són els nostres objectius, des de quins principis nosaltres desenvolupem aquest programa i, per suposat, doncs, poder conèixer les seves necessitats i interessos, així també, com el que deia, no? Les seves expectatives judicials en aquesta denúncia. Vam realitzar el fet de que no fos doncs, una entitat d'àmbit de Catalunya, fos doncs, de tot l'estat espanyol, doncs, van ser les entrevistes en tot moment telefòniques i a distància. No? Aquestes van servir per aclarir, per puntualitzar i determinar no? amb la representant de l'entitat com hauria de ser aquesta participació, quines podien ser les seves condicions mínimes no? a l'hora doncs, de participar, quina repercussió jurídica per ella li plantejava doncs, per les persones que havien estat investigades i imputades, no? Quins resultats tindrien ells, quins resultats podria esperar ella, bueno, i, de fet, doncs, totes aquestes expectatives. I una de les coses que sí que va ser important per ella era que si això havia de servir per... veia no? la possibilitat de participar en aquest programa per incorporar un aspecte que fos pedagògic i educatiu. Sí? Pedagògic i educatiu en aquestes persones perquè fes front a aquests prejudicis, estereotips i la discriminació. Va. Paral·lelament amb les entrevistes amb l'entitat i seguint amb la construcció del procés de justícia restaurativa, doncs vam contactar amb les persones denunciades. De fet, la informació judicial ens explica que la policia detecta doncs, com a mínim 4 enigmes. Jo, per la informació, vaig veure que hi havia algunes participacions més, però bueno, estan identificades 4 persones amb el seu enigmen que havien participat en aquest espai de notícia. No? A més de la investigació, no? la documentació judicial també ens explica que els denunciats ja havien fet les seves primeres declaracions acompanyats de lletrats davant del jutjat, que s'havien responsabilitzat del fet i que s'havien compromès amb els seus lletrats a publicar una carta individual, cada un d'ells demanant disculpes, directament en el mitjà de comunicació on s'havien vertit totes aquelles expressions. Així que per part nostra doncs, vam començar, després de llegir tota la documentació judicial, el que vam fer és contactar individualment amb aquestes persones, per conèixer si eren grups, si es coneixien, no es coneixien, si era alguna cosa que estigués més organitzada darrere. Bueno, en principi eren 4 persones encausades, no? amb les quals van fer les entrevistes individuals, connectant i contactant amb els seus lletrats. Els lletrats de 3 d'elles estaven totalment oberts i una 4ta persona, la seva estratègia després de la carta de disculpes, entenia que així acabava perquè el seu delicte pensaven que no era un delicte que podia anar a, pues això, a un procés o un judici oral en l'àmbit penal, no d'instrucció. Bueno, no sé si aquí m'aclaro. Per mi, després d'haver llegit el contingut de les seves intencions que van publicar online, em va sorprendre, a l'hora de contactar amb elles, no trobar un perfil realment com una fundamentació ideològica, no? ultra i molt radicalitzada. Eren, podríem dir, gent normal, eren gent normal, no? i de que sí que estava el seu discurs ple de prejudicis, d'estereotips, sí? i, sens dubte, també d'alguna pinzellada supremacista, no? sobre paios, sobre gitanos. Van ser necessàries unes quantes entrevistes individuals per poder parlar de prejudicis, per poder parlar també d'estereotips i també d'investigar una mica com persones
d'aquest perfil arriben a dir el que arriben a dir en un àmbit que, tot i que ells pensaven, no, que això era anònim, que era només en aquesta notícia, que pensaven que això no es llegia i que, bueno, doncs que, sí, que era molt fàcil llançar-se en aquell moment a l'ordinador i teclejar i continuar els comentaris un darrere de l'altre, però bueno, conèixer una mica què és el que els mou a, en el seu cap, a, bueno, a construir aquests estereotips, no, i aquests prejudicis. Vam poder entrar, sobretot en tres, no, els tres que van participar i que van acceptar poder participar, doncs amb les seves experiències vitals i personals, i ells també van, bueno, doncs, d'alguna forma, adonar-se quines eren les coses que en el fons estaven vertint aquell dia quan es van posar davant de l'ordinador i poder, doncs, teclejar i dir el que havien dit. Sí, ai, perdoneu, un moment que se m'ha escapat. Sí. Bueno, el fet de no haver, de no ser o de no haver-hi una víctima individual i tractar-se de tot un col·lectiu, això ens fa pensar en que, bueno, no podria ser una mediació d'alguna forma clàssica, no? L'única que s'havia sentit víctima era la representant d'una entitat. Ella sí que estava, pensàvem que ella sí que havia de poder participar, però el fet de que ens demanés, no, el tema pedagògic i educatiu del procés, doncs, parlant amb ella, vam veure que possiblement podria ser, doncs, un cercle. Ella també parlava, com han dit a la primera intervenció, d'altres formes de poder reparar aquesta situació, i era, doncs, que aquesta gent fes, no, un treball voluntari en algunes de les entitats gitanes d'aquí de Catalunya. Bueno, és a dir, va estar dissenyant quines alternatives hi havia. És cert que des del programa Justícia Restaurativa, des del nostre programa, no podem establir uns espais d'anar a complir, no, el que podria ser un TBC, o perquè, bueno, doncs perquè necessiten tota una sèrie d'aspectes administratius, no, assegurances, etc. Total, aquesta, tot i que ella podia, jo, es va modular possiblement, doncs, que en aquesta sentència aquells poguessin oferir aquesta possibilitat i treballar amb les persones denunciades de quina forma podrien reparar. Finalment, també, amb la distància i amb la situació concreta dels imputats, vam decidir fer un cercle de diàleg, un cercle on el participarien l'entitat que havia posat la denúncia amb la seva representant, que participaria també membres d'uns altres col·lectius de dones gitanes d'aquí de Catalunya, concretament de Barcelona, i les tres persones imputades. Bueno, amb aquesta decisió final, això va ser també traslladat als imputats. Ells també van acceptar fer aquest cercle de diàleg i poder-se trobar. I aleshores va quedar a on fèiem aquesta trobada. Per l'entitat, realment, va ser important sortir dels jutjats i poder portar aquest espai de diàleg a un terreny que elles sentissin també com a pròpies, val? Que pogués també apropar-les a la seva realitat, a aquestes tres persones, i que poguessin veure en allà. Així que ens van fer aquesta proposta, nosaltres els hi van traslladar a les parts i ells, evidentment, bueno, van acceptar realment el poder participar i anar directament al cercle, es va residir en la seu de l'entitat de dones gitanes d'aquí de Barcelona. Finalment, en comptes de tres persones imputades i investigades, en el cercle van participar dos. Per un tema de motius de salut, una d'aquestes persones va caure del cercle i vam, doncs, fer un treball de reparació indirecta mitjançant una carta directa a l'entitat de dones gitanes. Així també va acceptar-ho, no, la part perjudicada, les víctimes d'aquest delicte d'odi. Aleshores, bueno, podeu veure aquí la imatge del cercle, sí? Vam participar, i aquest era un altre tema que a l'hora d'apropar-nos en aquesta situació dels estigmes, dels estereotips i de la discriminació, vam tenir la sort en aquell moment que una estudiant del màster d'execució penal havia tingut, o té també,
una part familiar que està vinculada amb l'ètnia gitana. Li vam proposar si voldria treballar amb nosaltres com a comediadora per portar al cercle. Ens vam anar fins a l'entitat de dones gitanes a presentar-nos i a preparar aquest cercle i a explicar també quin era el programa i què esperàvem d'aquest cercle i que ja ens fessin preguntes. I els dos investigats que van seure. I aquest va ser la distribució del cercle. Cercle clàssic, círculo, sin más. Bueno, el cercle, aquest cercle de diàleg va començar amb una única pregunta. Enteníem que la primera pregunta era la que podria obrir tots i aquesta va ser una breu presentació de qui ets, sí? I amb quina intenció venies i participes en aquest cercle. Això, d'alguna forma, les entrevistes individuals va ser el que vam pactar també amb les parts, com a inici, i aquesta pregunta, a part de la presentació, cada una d'aquestes persones, haig de dir que el perfil de les persones que va voler iniciar el procés restauratiu, hi havia un jove que estava fent també estudis en l'àmbit social, hi havia una dona que ja estava jubilada, i que també ella, a l'hora d'explicar-me, va dir quan jo vaig haver d'explicar-li a la meva família i als meus fills que havia estat imputat o imputada per els fets i els comentaris que havia versat, la veritat és que el que vaig sentir és una gran vergonya, una vergonya molt gran. Aquesta també, l'home jove també l'explica a l'hora d'explicar-li als seus pares i a la família que estava imputat per uns fets com aquests. Una vergonya, doncs, d'alguna forma paralitzant, no? I dolorosa i culpable. I un altre i el tercer, doncs, a part d'aquesta també vergonya, era un perfil d'una persona que es dedica al món de l'arqueologia i que, bueno, doncs, la seva experiència vital era possiblement la que més justificava el per què havia partit el que havia partit i que vam haver de fer un treball possiblement una mica més intens. El cercle va ser curiós perquè per part de les persones o de les entitats gitanes, a més de la responsable de la federació, doncs estaven tres dones, la presidenta i dues companyes més de l'entitat, una molt jove que fa tallers, a més per dones gitanes joves, no? I per empoderar-les, bueno, d'alguna forma, per poder sortir de l'estigma. Elles van entendre que més enllà del contingut dolorós, no? D'algunes de les expressions, dolorós i realment danyino, d'odio, doncs el que més els feia mal era que si això ho llegien gent que estaven, no?, amb les quals estaven treballant per empoderar-les, per motivar-les, no?, al seu creixement personal i social, i que comentaris d'aquest tipus, doncs, feien que la seva feina sigués molt més farragosa. I l'altra persona que estava també per part de l'entitat gitana, no era gitana ella, però estava col·laborant en aquesta entitat doncs, per un treball molt més també internacional amb altres entitats gitanes d'arreu d'Europa i que doncs, també van pensar que podria ser una de les persones adequades per participar. Realment després d'aquesta primera pregunta, vam fer com quatre voltes. No eren molt llargues, eren intervencions més o menys breu. Va ser interessant perquè els dos joves, no? Sobretot la dona gitana, va interpel·lar molt el jove que estava estudiant un tema social per dir-li, bueno, és a dir, amb quina mirada t'apropes tu als col·lectius, no? Per poder arribar en un moment a pensar i a generalitzar sobre la meva ètnia, no? Sobre la meva identitat i a més. Bueno, va ser superinteressant. Aquest diàleg també entre els dos joves que es va establir. Jo crec que hi havia un tema també de temps per poder portar aquest cercle molt més enllà de les dues hores i va acabar doncs, en aquell mateix dia. Cadascú va fer el tancament, quines coses eren les que es portava cadascú, per què li havia servit. Això sí que vam fer aquest tancament. I després doncs, vam fer com un post-cercle amb trucades individuals a cada una de les parts per veure com estaven, què li representaven i d'alguna forma per anar cap al tancament del procés i sobretot del nostre procediment dintre del procediment judicial. No? Les entitats gitanes, de dones gitanes, van quedar molt satisfetes.
elles entenien que era això el que d'alguna forma demanaven també a la justícia quan s'apropaven a l'àmbit de justícia, més enllà de la pena de la multa, sinó processos que fessin d'alguna forma recapacitar i reflexionar sobre comportaments, perquè una de les coses que també els hi van demanar al final era que això, que havia estat puntual i que elles podien entendre perquè vivien, no? Han viscut el tema de l'estigma i de la discriminació en la seva espècie, però que a partir d'ara els hi demanaven que cada vegada que sentissin, no? També en el metro, en la seva vida, comentaris d'aquest tipus, que pensessin i que fossin part activa del canvi o de la conscienciació, no? Per part de l'entitat, de l'advocada de l'entitat estatal, ella va entendre que participaria en que tant la fiscalia com la jutgessa doncs posessin el mínim de pena possible, val? Que elles ja no demanarien, de fet, la condemna, però, clar, la fiscalia treballa una mica pel seu... amb un altre objectiu, però que elles no demanarien el tema de la pena, no? I això ho havien assumit també com a junta d'aquesta federació. I per part de les persones imputades, doncs la veritat és que van quedar també molt satisfetes. Una de les coses en el tancament és que no s'imaginaven que després del que havien fet i dit una entitat de dones i de dones els convidessin a casa seva, la seva entitat, que a més allà elles van preparar doncs, un petit piscolabis i els hi van oferir, no? Aquesta una molt bona acollida, i elles estaven super sorpreses per aquesta acollida i per aquesta amabilitat que havien tingut amb elles. Tot i que ja van haver-hi, jo us dic que no va ser un cercle de diàleg tampoc suau, sinó que van haver-hi moments durs i moments de tensió i de vergonya a punyar. Fem una nota de tancament. No hi ha uns acords escrits i signats per les parts, sinó amb el que cada una d'elles, i sobretot les víctimes, em diu, és el que jo trasllado en la nostra nota informativa o de nota de tancament cap al jutjat, que és qui ha de donar finalment la resolució judicial de la situació. Malauradament, no tenim aquest retorn de la sentència final, sí? Així que no us puc dir com va quedar això jurídicament per les persones investigades. El que sí que us puc dir és que, com a mínim, aquest procés els va servir per reparar o reparar i poder fer pedagogia del que és la discriminació, no? Què són els estereotips i la satisfacció d'haver participat en un cercle de diàleg. Jo crec que... Isabel? No, ja està. És aquest cas. Potser matisar una mica més que si a vegades amb aquests casos que treballem, si fos possible tenir un retorn des del jutjat de com la sentència ha anat, doncs nosaltres també ens sentiríem molt més segurs a l'hora de fer les nostres actuacions o tindríem una mica de feedback de com ha acabat una mica aquesta sentència. Això nosaltres no ho tenim, no tenim aquesta resposta. Per tant, tampoc us podem dir exactament doncs, com va acabar la sentència. El que sí que està clar és que les parts estaven supersatisfetes. Moltes gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies, Albert i Isabel. Un altre cas que denota el gran treball que feu i molt bé que es treballa, no?, des de l'àmbit de la justícia restaurativa a Catalunya. Tenim ara 10 minutets per preguntes. De moment en tinc dues, que són relacionades amb el primer cas, però jo crec que podrien ser aplicables a qualsevol dels dos, vull dir que a qui vulgui que contesti. Una primera pregunta la fa la Roser Badia i diu si sabeu si existeix formació en justícia restaurativa de forma extensa i d'aprofundiment en aquests tipus de casos. Perdó, no he entès ben bé la pregunta. Si sabeu si existeix formació en justícia restaurativa, però més específicament aplicada a aquest tipus de casos.
Bueno, jo l'únic que puc comentar i les meves companyes de justícia juvenil segur que tenen molta més també informació que jo. Sí, hi ha justícia especialitzada. El departament està participant amb el màster en execució penal i justícia restaurativa, on precisament l'objectiu és treballar claríssimament i pràcticament casos de tots tipus i de tots delictes, no? Per tant, sí que hi ha formació especialitzada. Jo puc nombrar aquesta amb aquest màster que fa l'AUB sobre execució penal a la comunitat i justícia restaurativa. No sé si voleu afegir alguna altra cosa. No, no, i en la que participen molts professionals dels nostres equips, no? Amb aportacions també de la pràctica directa i aspectes formatius sobre el terreny. Perfecte. Després hi ha una pregunta del Bernat Sánchez que pregunta que si compareu, doncs entre cometes, el cost que té pels agressors una resposta restaurativa amb el cost que tindria pels agressors, en aquest cas una resposta tradicional, quin penseu que seria més gran? A veure, d'entrada hi ha un cost emocional, evidentment, no?, pels agressors, però crec que a nivell temporal també és un cost més curt. És a dir, la justícia tradicional, els seus tempos de resolució de procediments judicials, si estan en instrucció, estan en 6-12 mesos o més, i quan hi ha apel·lacions i passen a l'audiència, poden passar 3 anys. Per tant, el cost pels agressors a nivell de temps és molt gran, no? Si es refereix amb això, aquesta pregunta. Mentre que participar en un procés restauratiu acurta una mica tot aquest, si és que hi ha ganes, voluntat, i hi ha tots els criteris de viabilitat per participar-hi, escurça molt més aquests temps de patiment i d'espera que té la víctima, sobretot, i que té el victimari. La justícia juvenil, també les respostes que dona la justícia també són respostes educatives i que intenten també aportar elements, no?, de reflexió, de treballar amb l'infractor, però està clar que el procés restauratiu té un cost, però també té uns grans beneficis per l'infractor. Té uns grans beneficis en el sentit de que ell se sent, bueno, tot el que hem anat explicant, no?, partícip, protagonista, pot fer accions que són positives i que tenen un retorn directe i que pot anar veient com el que ell va construint té un impacte en l'altre, no? Clar, en el procés penal això és més abstracte i queda en els joves també potser més diluït i també en funció de la resposta que se li acaba donant també, clar. El cost que pot tenir doncs un internament és diferent al cost que pot tenir una amonestació, com era en aquest cas, no? Cost i benefici, perquè també té altres beneficis, també les mesures judicials, sobretot en justícia juvenil, no? Perdoneu, però la que ha fet la primera pregunta, la Rosa Badia, sobre formació, m'especifiques que quan el text és molt llarg no es llegeix del tot, que demanava formació pels cossos de l'administració de justícia, és a dir, no tan enfocada a professionals, sinó més una formació més dirigida als cossos d'administració de justícia. Doncs potser l'hauries de contestar tu, Marta. No. Doncs ni idea, que formació específica, si no és des del centre d'estudis. O des del CEFGE, exacte, potser el Marc, no? No sé. De fet, perdoneu, entre les persones assistents avui a membres de la judicatura i de la fiscalia, i si entenem per difusió i divulgació, doncs això ja és un acte de divulgació i formació, i el que sí és molt important és prendre nota d'aquesta necessitat i de traslladar dintre del mateix centre, doncs el que és molt important el poder dedicar algun tipus d'acció formativa molt, molt adreçada a aquest col·lectiu, que realment és un actor molt, molt principal en tot el procés. Sens dubte ho farem. Molt bé. Doncs no hi ha més preguntes. Sí que vull destacar que el xat està ple de felicitacions per les dues presentacions. No? Gent que diu que és molt interessant, que és molt bona feina, que li ha impressionat la manera de conduir els dos supòsits. També molt bones reflexions en relació a la diferència entre justícia restaurativa i justícia tradicional. En fi, no tinc prou paraules per expressar tot el que expressa el xat. O sigui que moltes felicitats i enhorabona. I Marc, si vols tancar la jornada. Gràcies. Gràcies.
Gràcies. Va, jo penso que la jornada l'han tancat tots els assistents a través dels comentaris al xat. Efectivament, és unànim aquesta valoració positiva de l'exposició que s'ha fet, tant a la primera taula com a la segona, i doncs, la satisfacció doncs, de que, malgrat les dificultats, ens hem pogut trobar, hem pogut celebrar aquest acte en el context de la Setmana Europea per la Justícia Restaurativa. I com deia al començament la directora del Centre d'Estudis, amb l'esperança que totes i tots doncs, retrobem l'any que ve celebrant també aquesta setmana ja amb un entorn presencial i que no haguem d'aixecar les mans per aplaudir, sinó que podem aplaudir com ho hem estat fent fins ara. Donar-vos les gràcies i emplaçar-vos per aquest any que ve presencial. Gràcies. Ha, ha, ha.